El Festival de Cine Anarquista de Barcelona ens convoca al barri de Sant Andreu, al centre social La Cinètica, el cine ocupat de Barcelona. Doncs presentem Precaristes, que és un tràiler sobre la lluita del Sindicat d'Inquilins i de la Federació Anarquista Gran Canària, sobretot a l'illa a la ciutat de Les Palmes, en relació a l'habitatge. He gravat aquest estiu passat, ara estem en procés d'edició i vam estar allà junt amb el Guille i amb el Marc, vam estar uns 18 dies de rodatge, més juntament amb tota la gent del sindicat, de diversos projectes ocupacionals d'allà a l'illa i el sindicat. Hola, somos Krasny y este es el tráiler de un documental que estamos montando sobre la resistencia de Hardback, ¿no? Hicimos el proyecto ahora año y medio o así, fuimos para allá, estuvimos allí conviviendo con la gente, echando fotografías, haciendo vídeo, y hemos ido ya igual 3 veces o así para allá. Sí. Y bueno, estamos montando este documental, que ahora solo tenemos el tráiler.